Va diciendo a cada cosa a un farol iluminado y a un gato enamorado.
Pero ¿qué importa la vida con esta separación? Somos dos gotas de llanto en una canción. Una abraçada, un petó i canvi de parella. A veure, família, nunca es tarde para salir del armario. Amb aquesta parella, una abraçada, un petó, li fem unes quantes pessigolles i canvi de parella!
parella una abraçada, un petó i un fort aplaudiment. Gràcies, molt amables, la Cartagena. I la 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 canvi de pareja. A veure, un moment, gent del Barcelonès. Veig, no vull dir qui, però veig alguna cara d'il·lusió. No us feu il·lusions que a casa tornareu amb la de sempre, Vinga, va, preparats? Vinga, endavant! A la cita cada cançó del poni, per una pluma no poden dir-li de macarroni. La que puc anar a fer una pissarreta i tot último cambio de pareja. Vinga, último cambio. Estan preparats? Hi ha un senyor, no diré qui és, que cada vegada l'ha tingut més jove. Vinga, esteu preparats? Va, vinga. Un, dos, tres, i perquè comenceu si no hi ha música. Ara sí, endavant, som-hi! Quina és la cita cada cançó del poni, porta una pluma no poden dir-li de macarroni. Això s'acaba fent una abraçada a la parella. I un fuerte aplauso! Vinga, que no batem fort! Sembla increïble. Aquests nois, que no són tan nois, que som dels anys 50, 60, que anàvem al Centre Gimnàstic Barcelonès, avui hem fet la trobada del 81 aniversari, hem dinat, hem ballat i encara són capaços de demostrar les forces que tenen fent-se aquesta bonica vertical. Un aplaudiment per ells. Avui hem celebrat el 81 aniversari del Centre Gimnàstic Barcelonès. Hem fet un dinar de germanor. També hi ha hagut actuacions i ball. Ho hem passat tots molt bé. El dinar també estava molt bo. Llàstima que el president honorífic no ha pogut assistir per motius de salut. Esperem que el pròxim any ens pugui acompanyar i donar les gràcies a les persones que fan possible aquest any.